totes. Ens solidaritzem amb les activistes i guerrilleres kurdes que lluiten des de l'autoorganització a l'Orient Mitjà, entre la guerra de Síria i la guerra de l'estat turc contra el poble kurd, que en els darrers mesos s'ha intensificat. També ens solidaritzem amb totes les dones del món que enmig de les guerres i la violència estan teixint propostes de vida i d'una pau que sigui la nostra. El país continua defensant els drets humans i el territori. La Berta va dir fa poc: despertem, despertem humanitat, ja no hi ha temps. Les nostres consciències seran sacsejades pel fet de només estar contemplant l'autodestrucció basada en la depredació capitalista, racista i patriarcal. Berta, viu! La lluita segueix i segueix! Visca, visca! La lluita feminista! Visca, visca, visca! Moltes i diverses. Defensem la sostenibilitat de la vida, de les persones i del planeta per sobre de l'economia dels mercats. I una extensió del patriarcat pel control dels territoris. Un 23% menys que els homes. Sí, les dones cobrem menys per la mateixa feina feta pels homes. Les dones hem hagut d'acceptar treballs encara més precaris, temporals i cada vegada en condicions més dures. Les dones dediquem 4 hores i 7 minuts al treball de cures, mentre els homes dediquen 1 hora i 54 minuts. Cal posar la lluita feminista al centre de la lluita d'alliberament de la classe treballadora, ja que el nostre poble no serà lliure si més de la meitat de la població, les dones, no ho som. Contra la patronal masclista, autodefensa feminista! Llibertat!